porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. El joc del tresor. Els avis estan preparant un joc perquè la Pepa i en Jordi busquin un tresor. L'àvia dibuixa el mapa del tresor. L'àvia amaga el tresor al jardí, en un lloc secret. Jo ja he fet el mapa. Ja has acabat, tu? La Pepa i en Jordi deuen estar a punt d'arribar. Tranquil·la, que no cal córrer tampoc, ja em falta poc. La Pepa i en Jordi ja són aquí. Afanya't, que ja han arribat. Que no et vegin. Ostres, ja està, ja està. L'àvia ha acabat just a temps. Hola, àvia. Ja som aquí. Hola, àvia. Hola, parelleta, bon dia. Bon dia, avi. Hola, avi. Bon dia, què diuen aquests pirates? Pepa, Jordi, avui jugarem al joc del tresor. El tresor està enterrat al jardí i vosaltres l'haureu de trobar. Un tresor! Que divertit! On és, on és? Oh, l'heu de buscar per trobar-lo. La Pepa portarà el mapa del tresor. I en Jordi portarà el meu barret de pirata. A les seves ordres, capità Jordi. És molt complicat, aquest mapa. Em pots ajudar, pare? Oh, i tant! En sé molt jo de llegir mapes. Sí que és una mica complicat. Però què fas? Que no veus que el tens al revés, el mapa del tresor? Esclar, ja m'ho pensava. Ara és més fàcil. La creu vermella és on hi ha el tresor. Molt bé, però on són aquests dos pomers? No ho sé on són. Vols que et doni una pista? Sí, sí! La primera pista és dins d'una ampolla. Però primer heu de trobar l'ampolla. Mira-la, és allà! La Pepa ha trobat la primera pista. Dins de l'ampolla hi ha un missatge. Mireu, mireu! Ja tenim l'ampolla! Molt bé, Pepa. Ara mirem què diu el missatge. Ostres, l'ha escrit un pirata, aquest missatge. Mare, em pots llegir el missatge del pirata? No fa gaire bona lletra, aquest pirata. I ara què dius, si té una lletra preciosa? Doncs jo no ho entenc. Què vols que t'hi digui? Si t'hi fixes bé, veuràs que hi diu seguiu les fletxes. I quines fletxes hem de seguir? En Jordi ha trobat la segona pista. Tot de bastonets en forma de fletxa. Mireu, hem d'anar cap allà! Ara la Pepa i en Jordi segueixen les fletxes. Mira, Jordi, una clau! La Pepa ha trobat la tercera pista. Una clau. Molt bé, Pepa. I ara només heu de trobar el cofre del tresor. I ja el podreu obrir. Que no queden més pistes, ja. Ara potser t'hauries de tornar a mirar el mapa. Fixa-t'hi bé, que ho veus que hi ha dos pomers aquí. Aquí n'hi ha un de pomer. I aquí al costat n'hi ha un altre. Això vol dir que el tresor ha de ser aquí. Mirem-ho, doncs. Ai, mare, em fa l'efecte que no hi ha res aquí. Un moment, sí que hi ha alguna cosa. Mireu! És el tresor! Jo tinc la clau per obrir-lo. Renoi, mireu què hi ha aquí dins. Són monedes d'or. Això deu valer una fortuna. I ara, no té preu, això. No són d'or, aquestes monedes. Són monedes de xocolata. I n'hi ha una per cada una. Espero que us agradi. Vinga! A la Pepa i en Jordi els agraden molt les monedes de xocolata. I als pares i als avis també.